ara faré el desafió nou que han posat de Brawl Lunar. A veure com és el mapa. Me posaré a Colt. A veure, ja sé que fa bastant de temps que no faig vídeos. És que estava jugant a Clash of Clans i m'ha agradat bastant, i aquests dies estava jugant a Clash of Clans i faré vídeos probablement de Clash of Clans, potser. A veure, va. No. A veure, va. Aquí pots guanyar una emote i això. Bueno, està bé. No, que no me matin. Va. Jo me la faig. Me la faig. Sí. No, que hi ha una que té molts, i no vull que la matin, aquesta, que té 4, i és el que més té. Vale, va. Guarda vida. No, però no te'n vagis. Pam, vale, va, sobreviu. Vale, va. Té 8. Buah, si la maten a ella hem perdut la partida. Va, porfa, ves-te'n. No, és que la mataran. No. En sèrio. Ves-te'n. No, és que ja ho sabia jo. No, en sèrio. Maleïts ràndoms. És que per què s'havia d'arriscar? Estava bé. Tenia una vida senzilla i s'ha hagut d'arriscar, en sèrio. Va, sisplau. Va, mata-la. Vale. No. No. Vale, va, quanta pressió. Sí, però en sèrio. Hauríem pogut guanyar. No has de confiar en les altres. Bueno, va, continuem. Ho vaig a tornar a intentar. Ara sí que t'agrada. Vale, va. Primer de tot, els saludo així. Amics, hola, què tal? Molt bé, jo bé, tu també? Doncs fabulós. Ara guanyar. Bueno, si no me maten millor, però si me maten no passa res, perquè ara revieixo. Vale, va. El Grom pot tirar des de la paret. Espera, això m'ho encargo jo. Adeu. No. Bueno, he destrossat la paret al Grom perquè és que si no em molestarà bastant. Vale, va. Va. Ho estem fent bé. Que el Brock vingui cap aquí. No sé per què li dono l'autoataque, en sèrio. No, vale, bueno. El Brock a 200 de vida. Cura't, Brock. Bueno, no passa res. Ara me quedo jo totes aquestes gemes, 8 gemes, i me quedo aquí, perquè com me'n matin, ja hem tornat a perdre la partida. Ja sé que no està bé campejar, però era per situacions extremes. No me penso ara arriscar aquí, ja no sé el que hauria de fer per culpa d'aquí uns que no saben jugar. A veure. Va, ho feu bé, va. Poso per aquí. Vale, ja està. Només cal que vingui el Brock. Ja està. I ara ens quedem així i ja està. Mira, si ens fa una mica de feina ell, doncs bé. I si no, doncs també. Mira, ja no necessito el Brock. Adeu, Brock. GG. Ben jugat.
No pots confiar en ningú, en sèrio. Perquè a vegades n'hi ha un que té com a 10 o així i després s'amora i l'hem cagat. Per tant, has d'agafar tu les gemes. A veure, tenen un legendari, bueno. Nosaltres tenim a Edgar i a la Nava. Aquest jugador. No, Frank té molta vida. Bueno. Edgar. Vale, va. Jo els he de cobrir. No, el Frank amb ulti es pot paralitzar tots. Bueno, però no sap jugar el Frank. No. No, el Brock... No, que no s'apropi perquè el matarà. A veure... Bueno, GG. Esquivo. Esquivo. El Brock ho està fent bé. Les coses com siguin, ho està fent bé. Ara jo me l'aspiro. Ai! Vale, va. Sí, bastant. Bueno, vale, va. 6 gemetes per nosaltres. I ara el té el Frank, i el problema del Frank és que té massa vida. Quan el tens tu està bé, però si no, és un pal. Hem d'anar per al Frank. Com? Hem malgastat una ulti per res, en sèrio? Bueno, va. No sé per què m'he quedat ahí quiet. Vale, aquesta té 10. Bueno, doncs l'hem de protegir, a veure. Vale, GG. Hem guanyat. Va, 2 seguides. Així les guanyem totes. Bueno, vaig guanyant or. Està bé. Me puc comprar alguna aquí a la tenda d'or? Plumaje protector. Què és això? No. Me vaig a guardar les monedes per quan tingui alguna millor. A veure, va. Tenim a Frank ara, o sigui que està bé. 10.000. Està bé tenir-lo. No, perquè me vaig... Vale, va, bueno. El Frank s'ha mort per començar, o sigui que la vida no l'hauria servit de gaire. Però jo ara, si vinc aquí i faig així... No. Vale, va. Tira ultis si arriba a parets. 600 de vida. Tenim Frank a 600 de vida. No serveix. No, crec que m'ha gastat la ulti. Crec que anava a tirar-la, però que m'ha matat justament al tirar-la. No. Vale, Frank, agafa... Bueno, tenim 2 tanques, o sigui que... Està... Es tenen petitons, però que són ràpids. O sigui, no tenen molta vida, però són ràpids. Jo m'he de dedicar a protegir els tancs. Bueno, GG. No, vale, el Frank no se pot morir. Bueno, jo tampoc me puc morir, que ara tinc 5. La meitat. No, Frank, no vagis, te paralitzen ara. No vagis.
no vagis, no vagis, no vagis. No vagis. Va, ja està, m'ho quedo jo. Ara almenys que sàpiguen defensar, no sé. A veure. Vale, 5, 4, 3, 2, 1. Ué! Vale, bé. Pels pèls. Quanta tensió. Vale, va. Ara canviem de mapa, a veure què tal. Me quedaré amb el mateix, està bé. Colt, està bé, sí. Vale, a veure, va. Espero que els companys siguin bons. No li he de donar l'autoataque, en sèrio. Tinc un, no sé. Tic de l'autoataque. Apunto. No, el León. Ah, que ve per baix. No, m'he matat el León. Però després m'ho matat. No. Bueno, vale, va. Per 4 puntets. Hem de jugar més en equip. Cadascú va a la seva bola i això no pot ser. L'altre equip juga més tipus equip. Vale, va. Bueno, m'he matat a la Piper. I ara queden aquests. Bueno. I ara. No, l'ulti no arriba. M'han matat justament abans. No. Ens guanyen per bastant, No crec que remunti això. No, si a més jo li vaig donar l'autoataque. A veure, va. Bueno. He perdut 2 vides. Sí, jo crec que el més important és les recompenses que hi ha per aquí. Més que això. És més... Les fitxetes. I això està important. Les fitxes estel·lars també. Bueno, va. A veure, vale. Mr. Beast. Predict. Faig un predict? No. No. És que a més l'he vist, la Piper, que anava per l'arbust. No. Ara he de jugar amb jo. És que vinc i me maten. I això no ho podem fer. A veure, Equipo, va, a guanyar. Team Dream, va. Dream Team. Fem vida, juguem bé. Així, això. Així. Bueno, va. Ens guanyen... Bueno, per tampoc tant. Se remunta. No! No sé com m'han paralitzat, de fet. No! Bueno, és que a més m'hauré de canviar a Piper.
Sí, crec que m'hauré de canviar Piper. De fet, aquell mapa per Piper no està mal. Va, me mato el tic. Nah. No, sí, a més tenen el doble quasi. No, el doble no, però bastant més. GG. Va, me canvio. Només me queda una via. Vale, va. O Surge seria millor. No sé quin seria millor. O Shelly. Shelly també està bé. No, se'm dóna millor Piper. Vaig a provar Piper. Vale, va. Una vida. Vale. M'han matat, però jo també els he matat. Bueno. Ui, sí. Nah, hauria de tirar l'ulti, però no sé per què no ho he fet. Bueno, la guanyem. A part de que jo no sé el que estic fent, però bueno. A part d'això. Vale, va. Sí, GG. Sí, ho estem fent bé. No! He tirat l'ulti una mica massa tard. No, encara ens ho remuntaran. Vale, va. Ens esforcem. No, l'ulti. No ens poden empatar. Bueno. Si ens quedéssim així. Vale, va. Ara tenim un avantatge. Anem guanyant. Però aquest avantatge pot canviar de cop i volta, com ara que acaba de canviar. Bueno, en 5 segons ens podem fer una kill, o potser no sé. No, per un punt! Bueno, aquí acabarà el vídeo. No, 5 gemmes no me les penso gastar, que m'ho vull comprar el Brawl Pass. I me queden 3 gemmes per comprar-me'l. Faré un vídeo de com me'l compri segurament. Bueno, aquí acabo el vídeo, espero que us hagi agradat. No oblideu subscriure-us i donar-li like. I fins la pròxima vegada. Adéu.